Som partidaris de considerar, debatre i votar favorablement a qualsevol proposta que impliqui reduir la pressió fiscal que patim els catalans, però no pas de forma crítica. A la segona frase de l'exposició de motius, Junts afirma que Catalunya té aspiracions de progrés econòmic i cohesió social. No. Catalunya aspira a restituir l'estat propi que la Castella borbònica li va arrabassar fa més de 300 anys. Sense sobirania plena no hi ha fórmula de progrés viable per als catalans. Sense el control de les nostres fronteres no hi ha cap garantia de poder cohesionar socialment el país. Espanya no deixarà de saquejar els nostres recursos ni les nostres arques fins que li barrem definitivament el pas. La realitat fiscal catalana és bastant més complexa que aquests 4 fulls que presenten avui, centrats en l'IRPF i l'impost de successions. No creuen que caldria abordar també una reducció de l'impost de transmissions patrimonials, de l'impost sobre el patrimoni i de la quinzena de tributs propis que molts altres territoris de l'estat artificial espanyol no pateixen? La seva proposta és una còpia parcial del text que Aliança Catalana va presentar el 12 de febrer d'enguany durant el debat general sobre la crisi de l'ascensor social, un text que, recordem-ho, vostès van tombar en honor i per la gràcia del cordó antidemocràtic que van signar amb el PSOE. Després de tombar-lo, el copien, a mitges. Sense incloure una memòria econòmica clara, sense una quantificació de l'impacte pressupostari, sense una explicació detallada i coherent de com es compensarà la reducció d'ingressos. Governar un país no és fer anuncis de rebaixes fiscals per obtenir titulars a premsa ni rèdits polítics a les enquestes. És garantir que aquestes rebaixes siguin sostenibles i compatibles amb l'estat del benestar i els serveis públics de qualitat que se'n deriven. No diem pas que no sigui possible retallar despesa pública. És tan fàcil com fer 4 cerques al menjòmetre per adonar-se que hi ha marge i camp per córrer. Però les tristes engrunes fiscals que vostès plantegen en aquest text no tindran cap impacte substancial en la vida de la majoria de catalans. Per a un català sense càrregues familiars, amb un rendiment brut del treball de 30.000 euros anuals, la seva proposta suposaria un estalvi net mensual de 27 euros. De debò consideren que aquesta xifra arriba a reforma fiscal? Si parlem de l'indecent impost de successions, podem compartir plenament la seva narrativa. És una injustícia social, sí, immoral. Però la pregunta és, han traslladat aquesta reflexió als consellers del seu partit que van incrementar-lo a traïció i amb nocturnitat durant la pandèmia? Perquè el darrer cop que Junts va governar aquest país van aprovar una reforma que incrementava els tipus impositius, reduïa les bonificacions i reintroduïa coeficients multiplicadors en funció del patrimoni preexistent dels hereus, és a dir, tot el contrari del que avui vindiquen i defensen. Van aconseguir recaptar 353,7 milions d'euros addicionals, escanyant els hereus dels avis que morien sense atenció sanitària a les residències ni plaça a les unitats de vigilància intensiva dels hospitals. I avui es planten aquí a donar-nos gat per llebre, com si els catalans fóssim una colla de desmemoriats fàcils d'enganyar. M'imagino que deuen sentir nostàlgia d'aquells temps en què no existia Aliança Catalana, en què podien aixecar la camisa als catalans i sortir-ne indemnes la següent legislatura. Doncs em sap greu per vostès, perquè aquells temps no tornaran.